L'Associació Cultural Amics dels Museus Dalí, creada l'any 1993, ha realitzat la seva darrera trobada del 2008 sota la cúpula del Teatre Museu de Figueres. En aquesta ocasió s'ha volgut aprofundir sobre l'obra La Metamorfosi de Narcís, que s'exposa al museu des del passat mes d'octubre. Aquest quadre pertany a la col·lecció de la Tate Modern de Londres i ha estat cedit durant uns mesos al Museu Dalí de Figueres. La coordinadora del Centre d'Estudis Dalinians, Rosa Maria Maurell, s'ha encarregat d'analitzar els detalls d'aquest oli datat de 1937. Per una banda, estem davant d'una obra de gran bellesa tècnica. Per l'altra, és la primera vegada que Dalí pinta i escriu mitjançant el mètode paranoico-crític. És molt curiós llegir el poema i anar comparant-lo amb el que ha pintat. També m'agradaria destacar com està exposada l'obra i, finalment, per què hi veiem algunes de les constants de l'obra daliniana. L'amor a Gala, l'amor i l'enyor de la seva terra, l'interès per la ciència i la medicina, Freud i el psicoanàlisi. Si ens fixem en el paisatge de l'oli, La Metamorfosi de Narcís, de Salvador Dalí, hi podem reconèixer aquesta textura típica de les roques de Cap de Creus, tan present a l'obra daliniana. Aquesta obra va ser la que Dalí va mostrar a Freud quan el va anar a visitar el 38. Per Dalí devia ser una obra especialment significativa. És la seva carta de presentació a una persona molt reconeguda i que ell admirava molt. Freud comenta: "Fins avui m'havia inclinat a pensar que els surrealistes, que sembla que em van escollir com el seu sant patró, estaven del tot bojos. Però aquest jove espanyol, d'ulls fanàtics i d'un domini tècnic indiscutible, m'ha suggerit una opinió diferent. De fet, seria molt interessant explorar analíticament el creixement d'una obra com aquesta." Després de la xerrada, els assistents han pogut visionar l'obra de ben a prop i han pogut satisfer la seva curiositat fent tantes preguntes com han volgut a la protagonista de la conferència.